Del 17 al 21 d'abril, Figueres viurà la 12a edició del Festival Còmic. S'ha presentat amb escafandres a les cisternes del Castell de Sant Ferran, amb la intenció de reforçar el seu lema: submergeix-te en un mar de bon humor, i tot recordant un figuerenc il·lustre. Salvador Dalí, quan va anar a Londres a fer la conferència surrealista, va anar a llogar una escafandra i el senyor li va dir, diu, bé, i per què la vol vostè una escafandra? I en Dalí diu, per submergir-me a les profunditats del subconscient. I l'home aquell estorat li diu, bueno, però quina fundària. I això ens va fer molta gràcia, és un testimoni real de l'Eliseu Huertas, amic personal de Dalí, i d'això n'hem tret una mica també una motivació per a aquest festival, i hem dit, bueno, un festival còmic, submergeix-te en un mar de bon humor, no? L'alcalde Jordi Masquef també ha pujat a l'embarcació per presentar el festival. Les activitats i actuacions es reparteixen al llarg de totes les hores dels dies, en escenaris com el teatre, la Cate o l'Espai Citroën de Plaça Catalunya. Amb noms com The Black Blues Brothers, Companyia Bacalà, Jair Domínguez, Impro Barcelona o el Maglari. Un programa pensat per riure des del matí fins a la nit, amb artistes que venen de tot el món, sense oblidar els artistes de casa, evidentment, però ens visita gent d'Argentina, ens visita gent de Kènia, de Nova Zelanda, d'Austràlia, per poder aconseguir el que volem aquest any, que és que puguis arribar a Figueres a les 10 del matí, si vens de fora, i te puguis veure coses fins a les 9 del vespre. El festival comença amb la projecció de Matar a Dios el dimecres als cinemes Las Vegas. La gala inaugural es farà dijous al Teatre al Jardí, conduïda per segona vegada per Guillem Albà.